Aquest diumenge és potser un dels de més afluència a la platja. Anem a comprovar-ho a l'Escala amb la Mariona Comelles. Hola, què tal? Mira, m'ha agradat sentir el temps perquè realment ara penso, mira, si estem bé i tot. Aquí fa una mica d'airet, una mica de ventet. La temperatura de l'aigua fa poca estona ens han dit que eren uns 26 graus i aquí fora estem a uns 32,9, però clar, escoltant tot el que esteu dient i tot el que esperàvem, que ara ha quedat clar amb el temps que era molt menys, perquè també no veieu el cel, però ha quedat com entrenyinat de cop i volta. Per tant, aquests incendis ens han tapat i aquest sol no ha pujat, no ho sé, que ara fins i tot dic, oh, que bé que estic. Bé, certament, la gent s'està banyant, n'hem fet imatges, no es cabia a la platja, és una platja petiteta, però les grans també hem anat a fer una visió allò ocular i hem vist que era ple, i com aquí a l'Escala, tot el litoral, suposem, doncs, de la Costa Brava. Molta gent a dins de l'aigua, tot i que algú es queixava que deia la trobo freda, a 26 graus, molta gent fora de l'aigua, i sobretot això sí, es queixen com a ciutat de que a les nits no poden dormir. Avui aquest airet sembla que ha refrescat una mica, però igualment està fent molta calor. I l'aigua està també calenta. Fa una calor, aquesta nit estàvem a 32 graus a dintre. I això és difícil dormir. Aquest és el problema. Jo no em ve d'aquí de sortir de la platja. Vull dir, m'hi passaria hores i hores que no... Però ahir era d'aquells dies que jo me'n vaig a casa perquè això no s'aguanta.